És a dir, el camí va ser solitari, un camí contradictori, però va ser un camí en què l'ego del poeta, el jo de l'escriptor, es va fundar no tant amb aquesta, digues, amb les ínfules que solen tenir els artistes i els poetes per poder crear una obra, sinó que va ser un ego que es va crear precisament amb la separació, una separació radical, envers la literatura i envers, sobretot, els contemporanis, els coetanis, no? I aquí és on a mi m'agrada establir doncs, unes certes afinitats electives amb autors que jo m'aprecio, com són Celan, que va ser un cas semblant, o Arto, que també va ser un cas semblant, que són persones molt conscients que l'artista és el que porta una contradicció. L'artista és un contestatari, però és precisament un contestatari que en aquests tres casos concrets, Pasolini, Celan i Arto, porten la contradicció fins a les últimes conseqüències. I aquestes últimes conseqüències són fer caure o posar en entredit la institució de literatura. És a dir, portar aquesta necessitat contradictiva de fer la quantra o de posar la contradicció fins a les últimes conseqüències, fins que la mateixa institució de literatura deixa de tenir sentit. O fins que, si més no, es mostren les bastides i com funcionen els engranatges d'aquesta farsa, si se'n pot dir d'alguna manera. Pasolini parla de xerrameca, Celan, doncs, en molts casos, parla dels que enfibaven, vituperen, epistolegen, escriuen, no? És a dir, és una separació que es constitueix en una mena de deliri analític de la literatura per veure tot allò que grinyola dins de la literatura. I bé, i bàsicament doncs, m'he centrat en un poema de Blai Bonet, en què la figura de Pound doncs, és més que una figura, és un tema, és el tema, la seva relació amb el feixisme i la seva relació amb Mussolini també és de tema en el poema, i és un poema que tinc la sensació, si m'equivoco perquè jo no controlo tot el que s'escriu sobre Blai Bonet, però tinc la sensació que és un poema que no s'ha llegit. Si més no, si s'ha llegit, no s'havia parat esment amb els problemes que planteja aquest poema en concret. I m'he servit de la lupa de Pasolini i de la relació de Pasolini amb Pound per esbrinar la relació ambigua que Blai Bonet manté amb Edward Pound. Podria obrir aquest camí que he començat a encetar tot just ara per molts. I podria començar a parlar d'aquest assaig que he escrit per molts camins diversos, però jo crec que el que per mi és el més important és que en el cas de Pasolini, la seva relació amb Edward Pound va ser una relació que no va acabar d'aclarir, és a dir, que no va acabar de posar en net mai del tot. És a dir, va ser una relació en què la seva gran admiració pel que seria l'ordre de la tradició, l'ordre de la tradició que implica, diguem-ne, el que ell considerava com una dreta sublim, és a dir, els trobadors, les esglésies mantingudes i alçades a partir d'unes ruïnes, és a dir, no deixar desaparèixer els dialectes, no deixar desaparèixer uns valors que ell considerava que s'havien de mantenir i que només una política concreta mantenia, és a dir, ell veia que l'esquerra del seu moment era una esquerra venuda, en certa manera, no pas el capitalisme, però sí una certa uniformització cultural, feia que, malgrat que ell es posicionés de manera conflictiva en relació amb el seu entorn i critiqués els poetes d'esquerres del seu entorn, agafés Pound i l'obra de Pound com alguna com una mena de salvació o com una mena de model del que per ell era una cultura que comptava. I aquí és on jo crec que Pasolini, en aquest assaig, si més no, que jo he escrit, plantejo preguntes, no?, a partir de diversos moments en què ell manté una relació amb Pound, plantejo preguntes sobre quin és el sentit de mantenir una herència. I quin és el sentit d'una herència veritable, si existeix una herència veritable, si l'herència que diem que mantenim no és, si més no, de vegades, molt sovint, un fantasma o una ficció,
Per exemple, que Gabriel Ferreter, i aquí tenim la Dolors, que l'estudia de fons, el coneix molt bé, doncs, també es va crear una herència, no? A partir d'unes lectures que eren precisament les del seu entorn, i entre els medievals i els anglesos doncs, es crea una herència. No? És a dir, fins on podem estirar aquesta mena de concepte de l'herència? Fins a quin punt no ens deixem ensabonar amb aquest concepte d'herència? No? És a dir, què és una herència veritable? I en el cas de Pasolini, això es planteja d'una manera, jo crec, contundent, en el cas del Friolès, el Friolà, que és una herència també, diguem-ne, cercada, construïda, espectral, no? Aleshores, és a partir de tots aquests fils, no?, que intento, amb la mesura dels possibles, mostrar, com podria dir-ho, sense que em semblés arrogant, mostrar de quina manera els poetes sovint es dobleguen o es vinclen cap allò pitjor. O ajuden, promouen, ens arrosseguen cap a un ensenyament. I bé, no sé, crec que són qüestions que no suporten gaire. Avui dia sí que vivim en un país de poesia, i de poetes, i de recitals, i de... És una cosa que a mi personalment doncs, em satisfà, que la poesia sigui viva, però jo el que li demano a la poesia no només és de ser viva, que tingui un design, com diria Heidegger, autèntic, sinó que serveixi a la lucidesa, no? La lucidesa del llenguatge, la relació de nosaltres mateixos amb nosaltres mateixos, quina relació hem de tenir amb l'art. L'art és allò que permet de dir-ho tot, l'art és allò que ens encega, l'art és un opi, l'art és contestatari perquè sí, quan contesta, què contestes? A mi són tot un seguit de preguntes que m'he intentat plantejar, formular a partir, doncs, de tres poetes. I no sé si algú té alguna cosa a dir, si no, passem.